Presentem el poemari Amors de tardor de Joan Francesc Peris, que ha sigut publicat per Onada Edicions des de la seva col·lecció de poesia. Joan Francesc, benvingut. Moltes gràcies. Presenta'ns Amors de tardor, un poemari, el teu primer poemari. El meu primer poemari publicat, perquè jo veig la poesia, o la poesia aquesta d'amors, d'emocions, de paisatges, era una cosa que, diguem, escrivia per a mi, perquè jo escric pues, moltes coses, no? Política, articles, llibres de falla, sainers de teatre, quan fem teatre fa molts anys, però efectivament jo tenia molt d'escrit, però era una cosa, diguem, reservada, no? Per a la meva intimitat o per a donar-li a alguna persona, o llegir als meus alumnes, però és el primer poemari publicat, sí, estic molt content. I com ha sigut difícil la tria? Sí, perquè donar-li unitat. Perquè, clar, donar-li aquesta unitat que li dona el primer poema és el que li dona el nom, Amor de tardor, i donar-li una unitat d'això, diguem, d'intimitat, no? O sigui, quasi tots els poemes són pues, d'emocions, són de passions, i al final hi ha un homenatge al Camp Valencià, també jo no puc oblidar-me de la meva estima per la terra i la lluita dels llauradors i els sabors, els olors, però sí, és un poemari que té una unitat, diguem, d'això, d'emocions, de passions, d'amor, d'estimes, de desenganys. Mm. Què és la poesia per a Joan Francesc Peris? Pues una manera d'expressar els sentiments. Per a mi la poesia són emocions. O sigui, a mi m'és de, diguem, desbudeig. O sigui, a mi, quan m'apassiona o he sentit emocions, he estat enamorat, voldria que em vulgueren, pues escric. És una manera, diguem, d'expressar. Expressar els meus sentiments més íntims. Jo ho dia a la presentació de l'altre dia a una llibreria a Gandia, a la llibreria Gavina, dia que això que és despullar-se, o sigui, perquè són poemes molt de dins, molt emotius. Poemes de l'experiència? Sí, clar, també es contempla aquesta sensació del temps que se'n va. La sensació de que ja no tens tant de temps i tens molt per encara per estimar, no? I aquesta sensació en algun poema... Això, Amors de tardor. Això, clar, perquè jo ja penso que estic a la meva tardor, o diguem, encetant, ja estic en el camí de la tardor, del capvespre o del ponent d'on ve la foscor, són paraules que utilitzo, i tinc aquesta sensació de que se m'esmuny la vida entre els dits, no? Mm-hmm. Aleshores, pues... Sí, digues. Que aleshores te sents encara... Tens més ganes d'estimar, tens més de sí. Jo crec que en la mesura que te n'adones de que la vida és curta, que no hi ha, la primavera no era tan llarga, pues tens ganes de riure. El dia de demà arriba. Exactament. És una reflexió sobre el temps, també? Sí, jo penso que sí, és una reflexió sobre l'experiència i sobre el temps, efectivament. Has nomenat al final del poemari, sí que dediques un poema, és un homenatge al Camp Valencià, sí. I també a la cultura que se'ns va. Clar. És un poema clarament polític. Quina presència hi ha del paisatge en aquest poemari? Moltíssima. És un element més de l'amor? És un, clar, per a mi, jo parlo d'amor al recer del Garrofer, d'olors de romer, de la pebrella, del nostre paisatge, de la nostra flora, de la mar. Moltes voltes parlo de la mar, d'aquesta nostra mar tan bonica. És a dir, si està lligat, és la meva vida. No podia ser d'una altra manera, eres professor de Geografia i Història, però has tingut també una carrera política, clar. I has estat vinculat a un partit molt concret, que no podia ser d'una altra manera. Exacte. Com és el procés d'escriptura de Joan Francesc Peris? Pues, de vegades, segons si estic viatjant, jo porto una llibreteta a la meva bolsa, aquesta de costat, i em anote algunes emocions i després pues, això ja m'assente. Avui tenim l'avantatge de l'ordenador, que no és la màquina d'escriure, que jo recordo al principi... Sí, que... Vantatge sempre de l'emoció, no del concepte, de l'emoció. De l'emoció. L'emoció em porta a posar-me a escriure i després el que sí que faig és que busque... Jo llis moltes voltes el poema en veu alta i quan jo li trobo la musicalitat que jo crec que ha de tindre, ja el pare. I això vol dir que de vegades pues, es queda en esborrany, tornes a... Però jo m'he anotat aquest moment d'emoció que vull contar, aquesta mirada, aquesta persona que el somou i prenc el meu apunt. L'emoció s'aprèn, no? Clar, que s'aprèn moltíssim, moltíssim. És el primer poemari que publiques, però sí. Te vas a quedar en la poesia? Sí, sí, perquè ara estic content, però a mi és un regal als meus 58 anys. És a dir, jo que he fet moltíssimes coses
i estic molt desvanit en l'ensenyament. Un dels poemes, que és una declaració de principis, dic que m'apassiona l'ensenyament, i és veritat, estic molt content siguent ensenyant a l'ESO, a la secundària allà a Gandia, però ara, clar, ara estic emocionat. La poesia, he fet un recull ja d'un segon poemari que està ahí, ja veurem, perquè que t'ho he dit, això és un regal, no? I estic escrivint. Ara vaig estar amb la meva filla, que també va ser molt emocionant, la tinc a Nottingham, estudiant filologia anglesa, i li va fer un poema a Nottingham i a Robin Hood, que per a mi, a més, és un dels personatges que jo diria, jo podria ser un Robin Hood, no? Pues mentre arriba aquest poemari se quedem en amors de tardor. Sí, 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 jo espero que tinga... Jo, Francesc Peris, ha sigut un plaer parlar amb tu i molt d'èxit en aquest poemari i en els que vindran i per continuar en la lluita. I esperem que aquesta tardor torni a ser primavera. Moltes gràcies, moltes, moltes, ha de ser primavera.